L'any 1938, en plena guerra civil espanyola, 42 persones, la majoria nens, van morir a causa dels bombardejos de l'aviació feixista italiana. Va ser aquí, a la plaça Sant Felip Neri, on les parets encara mostren les cicatrius fetes per la metralla. Molts visiten aquest racó màgic de la ciutat, però no tots en coneixen la seva història. Ara, gràcies a aquesta placa, tots els visitants sabran què fotografien. Me parece perfecto todo lo que sea información al ciudadano y a los que vivimos aquí, me parece perfecto para que sepamos lo que, bueno, lo que no sabemos. Nosaltres, perquè som ciutadans de molts anys i sabies de què era, no exactament, però bueno, sabies que hi havia uns bombardejos, uns ametrallaments aquí per matar gent i bueno, tenies una història una mica relativa, no? Però bueno, que ho trobo molt bé que ho facin a molts puestos més. I a Barcelona està ple de coses d'aquestes que ningú sap de què són. Una, a les dues i a les tres, vinga, va. Aquesta altra inscripció al terra de l'Avinguda Roma explica la història del rellotge del sifó, encarregat per l'amo de l'antiga fàbrica de sifons Puertolas com a reclam a la façana. Les plaques han estat col·locades per l'Institut del Paisatge Urbà, per tal que els veïns dels barris barcelonins coneguin la història i les curiositats d'aquests racons. I és veritat que molta de la gent, i arrel de la recuperació de l'Avinguda de Roma, segurament visualitzava o recordava pels seus pares o per ells mateixos que aquí hi havia una fàbrica, en aquest cas de sifons, no? O altres llocs que tenien altre tipus d'activitats. Doncs el fet de posar-ho de manifest, d'identificar-ho, de posar-ho en valor, doncs ens reforça des del punt de vista d'identitat col·lectiva també. Una altra placa, aquesta al carrer Ramalleres, on hi havia la Casa de la Misericòrdia. En aquest torn, qui ho volia deixava un nadó de forma anònima i feia girar la roda. L'escletxa era per deixar-hi almoines. I també a Ciutat Vella, la gamba del Mariscal, al Passeig Colom, gaudeix d'una placa explicativa. El crustaci fet de polièster, coure i ferro i de 7 metres de llargada va ser dissenyat per Xavier Mariscal, com a reclam a la teulada del restaurant Gambrino. L'última de les 5 inscripcions, instal·lada recentment, està ubicada al rellotge de les llums, al carrer Rocafort. Va ser construït l'any 1929 per Juan Cabrerizo, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona. Aquests i molts d'altres elements singulars també estan recollits a l'aplicació mòbil BSN Paisatge.